Al país de les fades podríem ser tu i jo, estar junts sense que ningú s'entrefiqui i riure'ns a l'uníson. Lluitaries amb qui fotés perquè només vols ser feliç. I si venen a tocar els ous un parell de fresques i a viure. Al món de les piruletes ens besaríem sense fi. Els diries als teus amics que ets amb mi i a riure. I si no els agradés et seria igual perquè saps que amb mi tens amor de qualitat. Al país del fum passaríem desapercebuts, entre les boires estaríem amagats. Les nostres mans divagarien als nostres cossos sense complexos i faríem l'amor a qualsevol lloc perquè ningú no ens diria que no. Però estem al món d'ara, a l'ancià, al que fareja deshora. Així que segueixes amagat a la teva cova, amb els teus amics i amb ella. Aquí ens manen què fer, què dir, com ser, així que decideixes deixar-me de banda sense un potser, perquè sóc un cor que no mereix el teu gust. Una vella que no val res, només sóc un drap